El Centre d'Empreses Innovadores de Balaguer ha acollit des de la seva posada en funcionament, ara fa prop de 3 anys, una desena d'iniciatives empresarials de diferents característiques. Alguns dels primers emprenedors que van instal·lar-se al Viver ja han abandonat les instal·lacions per continuar els seus negocis en solitari, mentre d'altres, com en Pau, fa un balanç molt positiu de la seva estada al centre, on ha posat en marxa una consultoria de màrqueting digital. La majoria de nosaltres no teníem experiència en el que era emprenedoria, havíem treballat sempre per compte aliena i demés, i doncs plantar-nos aquí va ser una aventura per a tots i la veritat és que molt positiu, vull dir que hem conegut altres professionals que tot i que dedicar-se a altres activitats molt diferents doncs hem aconseguit establir unes sinergies que ens han ajudat a créixer tots i des del nostre punt de vista ha estat una experiència molt positiva i que li recomanem a tot emprenedor que vulgui començar aquesta aventura. Des del Centre d'Empreses Innovadores destaquen que la voluntat és convertir les instal·lacions en un espai més enllà del Viver, obert a la ciutat i a la comarca. I per tant la nostra vocació és ser un centre empresarial de l'Ajuntament al servei de tota la ciutat, de tots els professionals i totes les empreses. Això es veu clarament, per exemple, quan fem formació. Fem formació i la formació està oberta, òbviament, no als emprenedors del centre, sinó a emprenedors, a comerciants, a professionals, a autònoms de la ciutat i de fora. És per això que s'han pres iniciatives com permetre que els professionals que treballen des de casa puguin domiciliar els seus negocis al centre i disposar de sales de reunions o presentacions sempre que ho necessitin. En la mateixa línia i com a novetat, enguany també s'ha obert una zona de coworking per fomentar les sinergies empresarials. Treballar a casa té els seus avantatges, és barat, però també presenta uns hàndicaps importants. Primer, dificultats de combinar la vida familiar amb la vida professional. És una vida molt solitària. Molt solitària, treballes, tens els teus clients i parles per telèfon, però tens poques possibilitats d'interrelacionar-te amb altres professionals del teu camp o d'un altre. La meva experiència en aquests pocs anys que portem aquí al CEI és que tots, pràcticament diria sense excepció, tots els usuaris del CEI o han fet projectes comuns o s'han fet clients els uns als altres. El centre de 5 plantes compta amb diverses oficines destinades al lloguer per part d'emprenedors disposats a tirar endavant els seus projectes o idees de negoci. A banda, disposa d'una sala d'actes polivalent, sales de reunions i un espai de coworking. Tots els mòduls compten amb connexió a internet, telèfon, calefacció i aire condicionat.